Sí! Comença l'espectacle! Sembla que hi ha alguns que estan una mica adormits. I aquí no se viene a dormir! Si no nos da el niño que también tiene que mojarse. ¡Os ha llamado Mochillo! ¡Encendem cap a la China! Per la família. Aquest número és perillós i ara sabràs per què. Albert, per la família. Però que no ho veus que està trucada. Atenció, fixeu-vos-hi bé. Preparats? Música, mestre. De veure avui a la plaça major ni més ni menys que la vuitena meravella del món. Nena, ara aquí us presento la meva bicicleta! Maria, aplausos per Maria! Obriu els ulls perquè veureu com serà el futur.